Hola, bon dia. Si us sembla bé, comencem la roda de la premsa. Ara us faré una explicació dels eixos i de les persones que hi participen, però abans, amb el xat, us posaré el link com podeu trobar el dossier d'inici de curs. Em sentiu bé, eh? Entenc? Qualsevol cosa em dieu. Bueno, ja el teniu al xat, el dossier. El que us deia és que amb aquesta roda de premsa volem presentar el que entenem que són les grans xifres i els grans eixos d'aquest curs que va començar dilluns, però també tres temes que ja els companys que estan a la taula. No? Volíem parlar en concret de la reivindicació de les places d'EFP. Feu un moment. Disculpeu, us deia que volíem parlar en concret del tema de les places d'FP que no s'han pogut cobrir, per això tenim a Radi Plaza, que és el responsable de formació professional de la nostra federació. Volíem parlar igualment del que entenem que és la necessitat que els convenis col·lectius que estan aturats perquè les patronals no volen avançar puguin sortir endavant. I en aquest sentit tenim a la Cristina Broto, que és la responsable de Lleure Educatiu i Sociocultural, que és un dels col·lectius que tenen aquest problema referent al seu conveni. I volíem també parlar, finalment, de la lluita per la democràcia dels centres educatius i especialment pel que refereix als temes lligats a la selecció de personal i als sistemes que, en funció dels decrets d'autonomia i de plantilles, s'han anat generant pel que refereix a la selecció del personal interí. I en aquest sentit tenim a l'Esther Satorres, que és responsable d'educació a les comarques gironines i que us presentarà diferents iniciatives jurídiques que hem presentat en els últims dies sobre aquest tema. I, com us deia, tota la part general que intuirà ara la Teres Peravé, que és la secretària general de la Federació d'Educació de Comissions. Si us sembla, comencem i després, quan acabin les intervencions, ja passaria a tota la pregunta. Gràcies. Molt bé. Bon dia a tots i a totes. Com ha dit el Juanjo, soc la Teresa Esparavé i ara fent de secretària general. Nosaltres sempre fem aquesta roda de premsa a principi de curs per situar les nostres demandes, el nostre anàlisi sobre el moment de l'educació i les nostres propostes. Jo us faré una explicació general. Ja veieu en el dossier el tema, hi ha una part important de dades de l'educació, els nombres de l'educació. I després situaré el tema de l'equitat, el model d'escola catalana, la igualtat als centres educatius i l'emergència climàtica
I per últim, el tema de la integració dels centres a la xarxa pública. Després els companys i companyes parlaran en concret d'aquests temes que us ha comentat el Juanjo. Sobre els nombres de l'educació, veureu que hi ha diferents taules que hem estat treballant, sobretot pels temes del departament, dels pressupostos del Departament d'Educació i dels pressupostos de la Generalitat, i una segona part sobre les dades que invertim a Catalunya respecte al PIB i respecte a la comparativa amb altres països de la Unió Europea. D'aquestes taules destacaríem, hem fet un anàlisi que us volem compartir, els pressupostos d'educació del curs 20 i 21 han millorat, és molt bona notícia, han millorat. També sabem que és pel tema de la pandèmia que s'han invertit més recursos en educació, però malgrat aquesta millora, podem veure la comparativa que els pressupostos de la Generalitat des del 2010, ara el 2021, han augmentat un 10,49%, mentre els d'educació només un 8,07. Creiem que això no pot ser, que si els pressupostos del govern de la Generalitat augmenten un 10, al voltant d'un 10, els d'educació no pot ser que només augmentin un 8. Després hem fet una altra reflexió, no? Que des del 2010 l'increment pressupostari en educació encara estem per sota del 2010, tenint en compte l'IRPF. Això tampoc pot ser que, tot i el creixement amb el tema de la pandèmia, encara estem per sota del pressupost invertit en educació del 2010. Creient tot que aquest creixement que està bé s'ha de consolidar, tot això ha de ser estructural, no pot ser conjuntural només per la pandèmia en el 20 i el 21, sinó tot aquest increment pressupostari ha de quedar-se. Una altra reflexió que volem compartir és que hem fet una anàlisi i li diem que tenim un deute històric amb l'educació. Hem estat calculant, descomptant com a l'any 1, el 2010 i el 21 al que estem, hi ha un dèficit de 9.500 milions d'euros en educació, i això li diem deute històric. Creiem que ha d'haver-hi un pla de reversió perquè aquest deute històric es pugui pal·liar. Clar, amb plantilles, amb personal, ara això ja està passat, però sí amb instal·lacions, amb fibrociment, que després comentarem, o en altres aspectes, aquest deute històric s'ha de revertir. Després, una segona part de les dades, veureu que hem fet una reflexió sobre el PIB a Catalunya. Hem de tenir clar que estem un punt per sota de la mitjana europea. Estem al 3,6, mentre a la mitjana europea és d'un 4,6 i a l'Estat és d'un 4,07. Creiem que això és molt important, hem d'aproximar-nos als nostres països europeus. No pot ser que estiguem un punt per sota quan volem aproximar-nos amb l'estat del benestar. Només Romania està per sota de Catalunya. No pot ser, això ho hem de canviar. Veieu també altres taules, ho veureu, on posa el 6% de la LEC, que és el que hauria de ser, ho hem calculat, quan seria i quan manca. I després hem calculat també el 7%. Comissions Obreres demanem el 7% del PIB d'inversió a Catalunya. I algunes companyes ens han preguntat, i per què un 7? Doncs mira, per dos temes molt concrets. Un és pel tema del deute històric, que comentava abans, i un altre és pel tema de la pandèmia. La pandèmia ens ha deixat molt clar les febleses que té el sistema educatiu català. I amb la pandèmia s'han agreujat, per tant, demanem que s'incrementi fins a un 7%, perquè ja el 6% ja no arriba per poder tenir un sistema educatiu sòlid. Després, respecte a les dades de l'alumnat, hem vist que han pujat a batxillerat i a cicles, perquè està pujant la corba demogràfica. Què vol dir? Què demanem nosaltres? Més planificació. No m'estendré perquè ja comentaran els companys, però tenim una dada clara que és la demografia. Per tant, s'ha de planificar més temps i s'ha de planificar millor. I aprofitem per veure que infantil, primària i l'ESO està baixant, doncs és una oportunitat per baixar les ràtios. És una oportunitat única. Ara tenim més alumnes, mantenint el pressupost, baixem les ràtios. Demanem al departament que sigui pioner en decidir que baixarà les ràtios infantil i primària. Demà es presentarà un informe de la OCDE a París sobre el panorama de l'educació i ja ens han passat d'informe i diu que una de les mesures més importants per millorar la qualitat és la baixada de ràtios. Sisplau, Conselleria d'Educació, sisplau, conseller, mirin aquestes dades i baixin les ràtios a Catalunya. Us passarem a explicar ara breument la resta de punts. El de les dades ja hem fet una mica un anàlisi, si després voleu preguntar alguna cosa endavant. El tema de l'equitat, no? En tres punts, educació inclusiva, dignificació als centres i segregació. D'equitat, ahir el síndic ja va presentar un informe. Nosaltres
a part de totes aquestes dades que ha presentat i tots aquests posicionaments, diem, ens atrevim a dir que el sistema educatiu català no és equitatiu. No es posen els recursos necessaris allà on hi ha més necessitats. Per això demanem, ara l'octubre, el 17 d'octubre, farà 4 anys que es va aprovar el decret. El decret sabem que tenia un desplegament de 4 anys. Ja han passat aquests 4 anys. Bueno, acaben el 17 d'octubre aquests 4 anys, no? Doncs s'havia de desplegar i no s'ha desplegat. Demanem que es posin fil a l'agulla i es faci un bon desplegament. Podríem detallar molts aspectes, no? Manca més recursos per les CIEs de docents, manca personal de suport al temps del migdia, però posarem només 2. Una gran part del decret d'escola inclusiva recau en el personal de suport educatiu. I des del 2010 aquest personal de suport educatiu no substitueix. No sabem quin valor se li dona a aquestes professionals i a la seva feina. Si una persona, l'altre dia ens van dir que l'han d'operar del peu i estarà 8 mesos de baixa, durant aquests 8 mesos no substituirà. Demanem que es posi aquesta mesura, que no és tan important a nivell econòmic, però que té un impacte molt gran, que substitueixi el personal laboral, el personal de suport educatiu, perquè fan una tasca molt important. I un altre aspecte, ja dic, podríem estendre'ns una mica, ja en el dossier ho teniu tot, és el tema de la infermeria escolar. Des del primer moment, des de Comissions Obreres, demanem una infermera als centres educatius, per l'alumnat amb malalties complexes, per l'educació, per la salut i per les emergències educatives. Però ara s'ha vist la importància de la salut. Aquesta figura és molt, molt, molt important als centres educatius i el departament no acaba de fer el pas. Sobre la dignificació dels centres educatius, som la comunitat que té més barracots. En tenim 1.000 encara. Ens manquen moltes instal·lacions. Durant molts anys amb les retallades es va paralitzar, la construcció de noves edificacions i del manteniment dels centres, lavabos, cuines, gimnàs, biblioteques, tot això s'ha de mantenir, s'ha d'invertir molt més. Ara hi haurà els pressupostos del Next Generation. Doncs, sisplau, que siguin finalistes una part per la dignificació dels centres educatius. Això també és equitat educativa. I l'últim punt sobre el tema de l'equitat, la segregació. Bueno, de la segregació només dir-vos, com tots i totes sabem, que és el problema més greu que té avui en dia l'educació a Catalunya. Demanem que els 66 centres que van perdre la catalogació es torni a revisar les dades amb urgència, perquè aquests centres continuen tenint necessitats i això ens ho han fet arribar, i més amb la crisi sanitària, social i laboral que estem tenint. I demanem que es posi en marxa urgentment el decret d'admissió d'alumnat i que s'aprovi el decret de concerts per al tema dels contractes programa. Creiem que pot ser petites mesures per reduir la segregació escolar, que nosaltres no volem que es redueixi, volem que s'erradiqui la segregació escolar. Posarem un exemple que ens van dir ahir unes companyes, no? En una escola de màxima complexitat va venir una companya nova que començava el curs i va dir: ai, per què en aquesta escola tan pocs nens porten ulleres? Mira, quina casualitat, sempre porten 2 o 3 a cada classe, aquí vas a una classe, ningú porta, no? Clar, hi ha unes companyes que li van contestar que porten més temps en aquest centre, no? I li van dir: perquè les famílies no tenen els recursos econòmics per anar a òptiques, mirar la vista dels infants i comprar ulleres. Doncs quan a Catalunya el tant percent de nens i nenes que portin ulleres sigui igual a totes les classes, vol dir que s'haurà acabat la segregació escolar. Però encara quedarà una altra cosa, que hi haurà nens que continuaran sense tenir ulleres. És així de greu. Això vol dir que lluitarem contra les desigualtats educatives. Demanem que la segregació escolar s'acabi a Catalunya. No em vull allargar més del compte. Ara un tema molt, molt important per Comissions Obreres, el model d'escola catalana. Comissions Obreres continuem apostant de manera molt contundent per la immersió educativa, per la immersió lingüística, que el català continuï sent la llengua vehicular. Creiem que és intolerable la intrusió dels tribunals en temes pedagògics de projectes lingüístics. Som les i els professionals de l'educació que sabem en un centre com s'ha de desenvolupar el projecte lingüístic perquè tot l'alumnat tingui la competència amb les llengües oficials i que utilitzi la llengua vehicular. I per això nosaltres continuarem treballant en plataformes unitàries com és Som Escola, on sempre hem estat Comissions Obreres i continuem estant per protegir i potenciar la llengua catalana. Hem vist, i sabem per dades, que l'ús lingüístic als joves del català s'està reduint. Doncs per això demanem plans. A part de dir-ho, està molt bé dir-ho a les rodes de premsa, dir-ho a les tertúlies, però no, nosaltres, a part de dir-ho, fem coses. I demanem més aules d'acollida
per poder acompanyar aquests infants que potser la seva primera llengua no és la catalana. Demanem formació i actualització per als professionals i demanem plans perquè els joves es puguin acostar a la llengua catalana, sobretot a mitjans audiovisuals. Volem fets perquè podem protegir i continuar defensant la llengua catalana. Per últim, el tema de la igualtat a l'educació, la coeducació. Ens importa molt també a Comissions Obreres. Creiem que l'educació és cabdal per poder girar les violències contra les dones i fer front als atacs de les persones LGTBI. I això passa per fer més plans, perquè hi hagi persones referents al centre amb dotació horària i en complement, i passa, per exemple, que a Comissions Obreres estem negociant 32 plans d'igualtat, empreses que no tenim representació, i allà estem perquè hi hagi una igualtat a l'educació tant de l'alumnat com de les seves professionals. L'emergència climàtica també és molt important, estem en una crisi molt greu i per això també demanem que el departament posi aquí més recursos. I per últim, i no igual d'important, demanem que la integració dels centres que passin a xarxa pública hagi una representació sindical i que no torni a passar com a l'escola de Badalona. No pot ser que la titularitat, el departament i les patronals deixin passar els dies, aquesta escola es tanqui, les seves famílies i els seus alumnes buscant centres i les seves treballadores al carrer. Això es pot preveure, veient on està baixant la matrícula, fem una previsió, treballem-ho conjuntament, fem reunions d'acords, de negociació i no tornem, que no torni a passar una escola es tanqui el 20 de juliol amb totes les conseqüències que té. Després veureu que al final del dossier hem fet tot un seguit de propostes, demandes i anàlisi dels diferents sectors de l'educació, perquè Comissions Obreres creiem que l'educació la formem entre tots i totes. Tots els sectors són importants, el 03, el lleure, les universitats i totes les seves professionals. Cadascuna tenim una feina, tenim un encàrrec i l'hem de fer. Però totes som igual d'importants. Per això veureu, com que ho teniu detallat, cada sector, si voleu més en concret, un altre dia podem quedar o ens truqueu o ara les preguntes i us podem detallar de cada sector els temes més importants. Passo la paraula al meu company Rodrigo Plaza, responsable de formació professional. Hola, bon dia a tots i totes. Com ha dit la Tere i el Juanjo, jo us passaré a exposar la situació que estem patint a l'FP i us aportaré algunes dades i algunes propostes de Comissions Obreres. Iniciem el curs de l'anomenada legislatura de l'FP, com diu el conseller, amb una situació alarmant en la qual no es garanteix el dret a la formació descrit a la pròpia Llei d'Educació de Catalunya i descrit en l'Estatut d'Autonomia a milers de joves. Conjuntament amb la falta crònica de desinversió educativa, manca de recursos i la situació de pandèmia que estem patint en els centres d'FP que no tenen reforços Covid. Les polítiques d'FP del departament dels darrers anys s'han limitat al màrqueting i a la prestidigitació amb les dades i ens han conduït a ser els capdavanters de l'estat espanyol en abandonament escolar prematur i amb una taxa d'atur juvenil del 38%. Tot i això, són etiquetades com a èxit de país, segons el conseller. Des del curs passat, continuem amb una situació irregular pel que fa a la reforma d'FP low cost. Si recordeu, la reforma d'FP passa a fer tot el currículum dual a costa de reduir la formació curricular de cada especialitat i reduir el contingut de FOL, que són continguts de dret laboral. Actualment s'està tramitant la llei orgànica d'FP. S'ha aprovat en el Consell de Ministres. Veiem que hi ha una deficient financiació de la pròpia llei i hi ha aspectes millorables. Per tant, Comissions Obreres estarem per fer propostes. Aquest curs ha de ser el curs de l'acord d'FP a Catalunya. Hi ha diners, hi ha fons europeus, hi ha fons estatals. Concretament, pel 2021 tenim 44 milions d'euros per Catalunya, 14,4 dels quals són per la creació de noves places d'FP. Comissions Obreres considerem que la millor manera que es destinin els recursos al que pertoca és mitjançant la negociació i un gran pacte o acord de país. Davant la pregunta que heu fet als mitjans els darrers dies de com hem arribat a aquesta situació, a l'FP, nosaltres diem que no ha estat de cap manera ni imprevista ni sobtada, perquè les dades ens ho demostren i les tenim per demostrar-ho.
La manca de places públiques és un dèficit estructural, denunciat ja des del 2009, quan es va aprovar la LEC. En 14 anys, l'alumnat de l'FP s'ha incrementat en més del 70%, però no s'ha modificat la distribució entre els centres segons la titularitat. Només el 68% de l'alumnat de grau mitjà i el 58% de l'alumnat del grau superior té plaça pública. Percentatges que s'inverteixen a la capital catalana, on només 4 de cada 10 alumnes tenen plaça pública. Coincidint amb la retallada... Passant un àudio, si podeu silenciar els micros, sisplau. Coincidint amb les retallades del 2012 i el retorn massiu al sistema educatiu per la destrucció de llocs de treball, la matrícula en la modalitat a distància en centres de titularitat privada es va disparar i en 5 anys va passar de 0 a 14.000 alumnes. Això vol dir un increment del 2.700%. Hi ha algun nen cridant per aquí que crec que no li agrada gaire el que estem dient. Si podeu silenciar els micros, sisplau. Voy a matar. Oye, que no me gusta ya que hables así, ¿eh? A mí me gusta. Bueno, pues a mí no. A mí sí. Pues ya está. A veure, la noia que està amb el seu fill escoltant la roda de premsa, sisplau. Crec que no ho ha sentit encara. Sí. Juanjo, podeu silenciar el micro? Si pots anar a dir, Edu. Sí. Gràcies. Esto no va. Sí, sí que va. El problema és que... Bueno, continuem. Segons el que us deia, l'increment en el grau mitjà en el període de 5 anys en centres de titularitat privada online va ser del 2.700%, i en centres i en el grau superior del 15.000%. I en el mateix període, l'Institut Obert de Catalunya va perdre alumnat i és l'únic institut públic que imparteix cicles de formació professional a distància. Perdoneu, sóc la Soledat de Ràdio Barcelona. Interrompo perquè, Rodri, si poguessis tornar a repetir totes les xifres que has donat sobre la FP i el trasbàs d'alumnes d'una banda a l'altra, és que no s'ha sentit i llavors és difícil seguir el fil. Gràcies i perdoneu, eh? Disculpeu, cap problema. Davant la pregunta de com hem arribat a aquesta situació, ja sabeu que el departament l'ha tildat de situació imprevista i sobtada. Comissions Obreres, amb dades, considerem que no ha estat ni imprevist ni sobtat. En 14 anys, l'alumnat de matriculat a l'FP s'ha incrementat en un 70%, però s'ha mantingut la distribució segons titularitat, que ja de per si hi ha un desequilibri. Només el 68% de l'alumnat de grau mitjà i el 58% de l'alumnat de grau superior té plaça en centres públics. Percentatges que s'inverteixen a la capital catalana i a Barcelona ciutat només 4 de cada 10 alumnes tenen plaça en un centre públic. Durant les retallades del 2012 i el retorn al sistema educatiu per la destrucció de llocs de treball, es va incrementar l'alumnat a la formació professional i es va incrementar, sobretot, l'alumnat a la formació professional online privada, que va passar de tenir 0 a 14.000 alumnes en un període de 5 anys. Concretament, el grau mitjà va incrementar un 2.700% i el grau superior un 15.400%. Aquestes dades són capdavanteres en tot l'Estat i trenquen la mitjana que hi ha hagut en totes les altres comunitats autònomes. Al mateix temps, en aquest període, l'IOP, que és l'institut públic que imparteix els cicles a distància d'FP, va perdre alumnat, es van ofegar els seus recursos i l'administració no el va deixar créixer. I teniu en compte que tots aquests centres estan impartint formació professional amb autorització del departament. A més del creixement demogràfic i del retorn al sistema educatiu, hi ha un altre factor, que és les campanyes que ha generat l'administració per atraure l'alumnat a l'FP han generat expectatives amb alguns missatges atractius sobre les oportunitats laborals i la inserció de la formació professional i no s'han acompanyat ni del pressupost ni de la planificació i la programació de places suficients per tots els joves. Això fa que es quedin sense plaça pública. Per tant, cal planificació, prospecció, orientació adequada i un pressupost necessari com venim anys demanant Comissions Obreres. Actualment, el Defensor del Poble, a Madrid, està investigant la falta de places públiques tant a Madrid com a Catalunya. I després de les denúncies que van fer a inici de l'estiu Comissions Obreres, el síndic va emetre una resolució
amb diverses recomanacions per evitar la segregació de l'alumnat. Anem a citar algunes d'aquestes que compartim i destaquem Comissions Obreres. Garantir plaça de cicle formatiu de grau mitjà per tot l'alumnat preinscrit. Modificar la normativa d'accés a FP, perquè a falta de places van les persones que tenen millor nota, o sigui, va per expedient acadèmic. Reforçar els sistemes d'orientació i acompanyament en etapes prèvies i en aquells alumnes que al final acabaran fent una FP no desitjada perquè no hi ha plaça al que havien triat. Prioritzar les places a les comarques amb més dèficit de provisió. Planificar l'oferta de cara al curs vinent per evitar que la nova oferta sigui a partir d'incrementar les ràtios. Quines mesures ha pres el departament? Doncs bé, en primer lloc, crear 2.000 places amb 68 grups nous. En segon lloc, incrementar el 10% de la capacitat de les aules, passant a 33 alumnes en 433 grups. Això vol dir que 14.000 alumnes i més de 1.200 estaran en aules sobresaturades. I recordem que el curs passat ja van estar en sobreràtios, perquè l'FP va ser, juntament amb el batxillerat i els cicles artístics, les etapes que no van tenir reforços Covid. Recordem també que les organitzacions mundials de la salut i UNICEF i, com ha dit la companya, l'OCDE, recomanen la baixada de ràtios especialment per a aquest curs. I la tercera mesura que ha implementat el departament és comptar amb l'IOC, que respon a una demanda també de Comissions Obreres. No obstant, només ha obert la matrícula il·limitada a cicles de grau mitjà. Sense haver previst i tenir marge de temps durant l'estiu, els recursos ni com atendre aquest perfil de l'alumnat que és menor d'edat i suposadament amb menors de 18 anys no està permesa l'accés a l'IOC. Alertem que sense una organització específica per a l'alumnat de grau mitjà i una dotació de personal docent, es corre el risc d'abandonament escolar prematur. Vigent també que les ràtios de l'IOC són de 90 alumnes per aula, les més grans de l'Estat en aquesta modalitat. Sense anar gaire més lluny, al País Valencià les ràtios són de la meitat. Tot i aquestes mesures, queden 14.000 alumnes sense plaça presencial d'FP. La major part de les famílies a hores d'ara s'han buscat la vida i han fet pagaments per garantir l'escolarització en centres d'altres titularitats o en altres opcions. Això sí, si l'economia els hi permet. Què s'ha fet? Per tant, considerem que cal augmentar les plantilles dels 433 grups perquè es van tancar durant el mes de juny. Les plantilles dels centres es tanquen el mes de juny i el mes de juliol i actualment no estan preparades les aules per abarcar aquest increment de ràtios. Tampoc tenen els equips ni els materials necessaris. Demanem que aportin els recursos necessaris perquè tinguin les aules tots els equips necessaris. Sobre la reforma curricular, una pinzellada. A dia d'avui no hi ha cap norma que empari la modificació curricular que s'està implementant en molts dels cicles formatius i només està orientada amb orientacions curriculars penjades a la web del departament. Ja per finalitzar, una puntualització sobre els ensenyaments artístics. La falta de places públiques també és estructural i també fa anys que la reclamem per aquests estudis, els estudis d'art i de disseny. Considerem que cal una programació d'oferta pública, artística i diversa per garantir l'accés a totes les persones, a les tècniques artesanals, a l'art i al disseny, evitant que aquests estudis siguin uns estudis elitistes només a l'abast d'unes poques persones. Aquesta formació és necessària per preservar el patrimoni artístic i cultural de Catalunya. Tenim pendent la publicació del decret d'estudi superior, ESDA, que reguli les condicions del professorat que imparteix aquesta etapa equivalent al grau universitari, que s'equiparin les condicions dels mestres de taller. Tenim pendent també l'equiparació salarial del PT a PS, amb la inclusió amb la nova llei d'FP de tot del col·lectiu PT a PS sense deixar ningú a fora. Sobre els mestres de taller, considerem també que cal fer la mateixa equiparació que s'ha fet amb el PT a PS. Cal desplegar també, com ha dit la companya, el decret d'inclusió, que oblida l'etapa postobligatòria. 4 anys després de la seva aprovació, no tenim suports educatius a l'FP ni a les escoles d'art.
Catalunya necessita un pla de lluita contra l'abandonament escolar prematur i necessita un pla de lluita contra la bretxa de gènere professional. I per finalitzar, considerem que cal regular les pràctiques no laborals, remunerar-les i que cotitzin per la seguretat social. Fins aquí l'apartat de PP. Gràcies. A veure, la nostra companya Cristina, responsable del lleure, situarà la precarietat i la situació d'aquestes treballadores. Hola, bon dia. Bueno, soc la responsable del lleure a Comissions Obreres. Una mica més alt. Sí, una mica més alt. El lleure educatiu engloba tot aquell personal externalitzat que treballa dins de les nostres escoles i està gestionat i contractat per les empreses del lleure. Parlem del personal de migdia, parlem de les monitores de suport educatiu, que habitualment diem el personal vetllador, les vetlladores, extraescolars, el reforç educatiu. També inclou les cases de colònies, que no oblidem, que és molt important dins de l'etapa educativa. I teniu dins del document que us hem enviat tot un recull d'algunes propostes que des de Comissions Obreres fem per fer tot l'espai de migdia un espai educatiu, però per no allargar-me gaire, sí, el que voldria posar l'ull és en el personal vetllador. Poso l'ull en aquest personal vetllador, ja que el 2020 el Parlament de Catalunya va establir que s'iniciava un calendari per internalitzar aquest personal. A dia d'ara encara no s'ha mogut cap fitxa. Ens trobem amb més de 2.000 treballadores a tota Catalunya que estan treballant dins de les escoles en horari lectiu amb unes condicions d'absoluta precarietat. Absoluta precarietat en les seves condicions laborals, absoluta precarietat a nivell organitzatiu. Sí? M'explico. El Departament d'Ensenyament el que fa és licitar una sèrie d'hores i aquestes hores són organitzades per les escoles. Clar, això fa que constantment hi hagi una inestabilitat absoluta d'aquestes treballadores que mai aconsegueixen una jornada completa. La seva jornada va entre les 5 i les 27 hores. Són jornades parcials i hi ha una inestabilitat perquè això és com una ruleta russa. Depèn on estiguin les hores, aquestes treballadores tindran capacitat de continuar l'any següent o l'empresa haurà de gestionar la seva mobilitat per altres escoles. Considerem que això no ha de formar part de l'escola inclusiva, considerem que el model que nosaltres volem per l'escola inclusiva ha de ser un model molt més estable tant pels infants com per les escoles, com per les treballadores i els treballadors que fan aquesta feina. I dins d'això també m'agradaria parlar una miqueta molt breument d'un perfil nou que ha sortit i que ens hem trobat ara, que no està com... no acabem de saber molt bé d'on surt, doncs se l'han tret de la màniga, que és la vetlladora sanitària. Hem demanat reunions en el Departament d'Ensenyament perquè ens expliqui una mica aquest perfil, per saber una mica quina formació tenen, per saber una mica quines funcions volen que tinguin. En un principi, per la informació que hem rebut ara mateix o que tenim, per les empreses que ho gestionen, perquè aquestes vetlladores sanitàries les està gestionant les empreses del lleure. Per la informació que tenim, surten del mateix lot que les vetlladores que no haurien de fer funcions sanitàries. En aquesta licitació no queda explícita quina és la formació que han de tenir. No queda explícita les hores. Ara mateix ens estem trobant que la vetlladora sanitària té 2 hores en una escola, 5 en una altra, 3 en una altra. I, bueno, en tot cas, això està molt lluny de la nostra proposta com a Comissions Obreres i la nostra reivindicació de fa molts anys, que, com deia la companya Teresa, és d'infermeria escolar. Considerem que els infants amb necessitats de salut han de tenir unes cures intensives, unes cures per una professional i que aquesta professional ha de tenir unes condicions de seguretat jurídica, que ara mateix aquestes treballadores amb una formació única d'un curset del CAP no tenen. I a més gestionades per una empresa del lleure. Considerem que no és el model que cap a on volem tirar. I ara ja sí que em centro en el conveni col·lectiu que a priori és el que... Aquestes treballadores, tant
les monitores de l'espai del migdia, com les vetlladores, com les extraescolars, estan sota el paraigua del conveni del lleure. El conveni del lleure es va obrir el 2018 i a dia d'avui tenim una situació de bloqueig per part de la patronal que no hi ha manera de desencallar. Estem forçant, estem mirant. Recordem que aquestes treballadores estan dins de la comunitat educativa. Recordem que aquestes treballadores són conscients del valor educatiu i de les funcions educatives i del seu valor essencial d'aquestes tasques que fan. I ara per ara, el que ens trobem és una proposta patronal de congelació salarial acumulada del 2017, 2018, 2020, 2021 i fins al setembre del 2022. Això és absolutament inadmissible. Però us volem posar una mica més sobre terra de que quan parlem de precarietat i quan parlem de congelació salarial, de quins salaris estem parlant? De quin nivell adquisitiu estem parlant? Sí? I per això, dins del dossier que us hem presentat, hi ha una sèrie de gràfiques perquè us pugueu fer una mica la idea, sí? De que aquesta congelació salarial ja és sobre els sous més precaris. Sí? Hem fet primer una gràfica que podreu trobar a la pàgina 34 que parla sobre l'IPC, fem una comparativa amb l'IPC, amb l'IPC dels últims anys en què no hi ha hagut cap pujada salarial i ja tenim un acumulat de 2,5 punts. I recordem que ara mateix a l'IPC el tenim a un 3,3%. La pujada de l'electricitat, la pujada dels carburants, la reactivació de l'economia està fent pujar aquest IPC i ens està afectant el poder adquisitiu de les treballadores del lleure. Ara mateix aquestes treballadores no tenen capacitat de compra. Ens posem amb aquest 3,3% a 5,3 punts per sota del poder adquisitiu que teníem el 2016, quan sortíem d'una crisi econòmica. I després us hem posat una altra gràfica que considerem interessant, que és una comparativa amb el salari mínim interprofessional anual, tenint en compte les dates que tenim fins a dia d'avui, que esperem que en breu aquestes dates canviïn i aquella perspectiva d'algun canvi en aquest salari mínim interprofessional. Des del primer conveni del lleure fins a l'últim, que va finalitzar el 2016, la diferència entre el salari mínim interprofessional i el salari d'un monitor o monitora, la diferència per sobre era d'un 40%, o sigui, és a dir, una monitora escolar cobrava un 40% més del salari mínim interprofessional. A dia d'avui, només cobra un 16% més. Però això vull fer una altra perspectiva. Això és salari mínim anual. Recordem que les treballadores de la comunitat educativa del lleure només treballen 9 mesos, els altres 2 mesos van a l'atur, que en l'atur es cobra entre el 70 i el 50% en el cas de que tinguis capacitat de cobrar-ho. Sí? I també que aquestes treballadores tenen jornades parcials, jornades que van entre 12 hores setmanals, les monitores de menjador, i entre 5 i 27 hores, una vetlladora escolar. Per tant, amb totes aquestes dades, podem dir que en el lleure es cobra per sota el salari mínim interprofessional. Sí? I, bueno, en tot cas, teniu el dossier, podeu veure més apunts que fem sobre aquest tema i sobre altres que considerem que és d'interès. I ja està. Anunciar-vos que començarem a fer mobilitzacions en aquest sentit per poder desbloquejar aquest tema. Gràcies. Molt bé, doncs passem la paraula a la companya Esther, que ens parlarà de la democràcia als centres. Hola, bon dia. Jo us presentaré ara les accions judicials que hem iniciat la nostra federació contra les normatives de gestió del personal docent dels centres públics. Llavors, primer us posaré una mica amb antecedents de la situació dels últims anys. El desplegament de la LEC preveu en el seu articulat l'autonomia de gestió del personal per part de les direccions dels centres públics d'acord amb el projecte educatiu de centre. Els llocs de treball docents s'estableixen, doncs, a proposta
de la direcció mitjançant requisits o perfils professionals per millorar la qualitat educativa. Des de Comissions ja vam alertar en el seu moment de la inestabilitat que suposaria aquesta llei pel sistema educatiu públic. Hem de dir que llavors que els decrets aprovats entre el 2010 i el 2014 han modificat radicalment el nostre sistema de provisió. I hem constatat que aquest sistema vulnera els principis d'accés a la funció pública amb els criteris de mèrit, capacitat, igualtat que haurien d'estar garantits en tot sistema transparent i democràtic. Aquest increment del poder de les direccions, 10 anys després de la seva aprovació, no ha comportat cap millora tangible ni objectiva de la qualitat educativa. Ans al contrari, les dades de Catalunya, com deia el meu company Rodri, ens situen a dia d'avui com un dels territoris amb molt abandonament escolar prematur de la Unió Europea, el 17,3%, i que doblaria la mitjana del 9,9% europea. Al llarg dels últims cursos hem detectat conseqüències molt greus en detriment dels drets del nostre professorat. Hi ha hagut casos de discriminacions directes en què, per exemple, hi ha docents que han perdut llocs de treball per fer ús dels seus permisos de maternitat i paternitat, per demanar reduccions de jornada per cura de fill, per demanar excedències i en altres situacions. També, per exemple, per situacions d'incapacitat temporal o, per exemple, per l'exercici de funcions sindicals. El fet que aquestes normatives permetin a una direcció no haver de justificar de cap manera les seves decisions, creiem que deixen indefensió a tot el nostre professorat. No ens oblidem tampoc de denunciar aquí que es produeixen també incompliments i vulneracions de les condicions de treball i horaris del professorat a través d'interpretacions de l'articulat del Decret d'Autonomia i que l'administració empara. A part d'aquests efectes directes que comentàvem, del sistema que estem analitzant, no podem deixar de banda, i que creiem que són fonamentals, són els efectes indirectes i col·laterals que aquest sistema comporta. La possibilitat que es contempla d'escollir professorat mitjançant la creació de places estructurals en perfils determinats té un efecte clarament paradoxal. Es poden donar places a personal, a docents amb molt poca experiència, sense seguir el nombre de la borsa, i que no posem en dubte en cap moment que puguin ser molt bons professionals, però cada una d'aquestes places atorgades per aquests sistemes discrecionals de la direcció doncs comporta que un docent amb més experiència i una professionalitat també inqüestionable, que hagi pogut ser desplaçat, per exemple, per un funcionari, doncs es quedi sense feina i sense plaça vacant. Per què? Perquè la tipologia de places a elecció, que són les úniques que actualment continuen donant-se per estricte número de borsa, doncs han quasi desaparegut. Val. Llavors, com veiem, doncs, aquest sistema de contractació afecta pràcticament a tot el professorat, perquè si bé els centres ordinaris poden perfilar un 50% de la plantilla i els centres de màxima complexitat un 100%, les dades recents ens diuen doncs, que el nombre de places perfilades arriba a prop de l'11%, no? 8.441 docents concretament. Inicialment ens semblaria que aquesta afectació és relativament petita, però veient els efectes derivats d'aquestes propostes de direcció, constatem que és molt més gran, doncs s'acaba generant un efecte dominó. El pes decisori de les direccions, que otorga el departament, recau sobre pràcticament la totalitat de la plantilla, amb aquests diferents tipus de propostes que existeixen. I només el personal funcionari en plaça definitiva pot fer valer la seva voluntat de permanència al centre. Per tant, malgrat que les discriminacions directes i de mala praxis puguin ser un nombre relativament reduït, veiem que els efectes col·laterals del sistema afecten greument a part del professorat i no podem parlar de que tan sols un 11% de professorat obté plaça al marge de la borsa docent. L'última resolució EDU 1496-2021 de 17 de maig, amb la publicació definitiva aquest 22 de juliol, ha deixat molts docents amb molts mèrits i antiguitat, fins i tot rondant els números de borsa 1.500 i 4.000, que vindria a ser uns 20 anys i 14 anys treballats, sense plaça i en una situació doncs, de precarietat. Ens trobem davant també d'un contrasentit que s'ha posat de manifest últimament, que el departament promou d'aquesta manera la inestabilitat i el treball precari, perquè ara l'atzar intervé en les qüestions laborals, no? Que pretén, mentre que a nivell estatal s'acaba d'aprovar el Reial Decret Llei 14-2021, que pretén l'estabilització del funcionari interí de les diferents administracions.
Per tant, ens sembla una situació encara més paradoxal. Per recalcar aquesta informació, us presentem també unes dades que les teniu en el dossier de premsa, que jo ara no us les diré, perquè les podeu consultar després, que són enviades per al propi Departament d'Educació al Síndic de Greuges de Catalunya. Nosaltres vam fer una denúncia de casos de discriminació de gènere en les contractacions que vam presentar al síndic el passat 22 de maig ja de 2020. Analitzant aquestes dades, ens semblen molt significatives i alhora doncs, molt preocupants, perquè de 43.728 docents proposables, segons la pròpia normativa, tenim una xifra de 10.654 docents que se suposa que no s'adequen i no donen el perfil d'un centre, del centre educatiu. Per això no han estat proposats. No sembla de rebut que un de cada quatre docents no sigui vàlid per treballar en un determinat centre, però en canvi sí que ho sigui per treballar en d'altres. Ara passem a analitzar les dades de les dones, que ens en remetia aquesta resposta del departament. De les 2.788 dones embarassades o amb permís de maternitat a l'inici del curs 2021, no es va fer proposta de continuïtat a 561 dones. I totes elles, i 561 ens sembla que són moltes, reunien els requisits. Per Comissions Obreres, el fet de que hi hagi aquests casos focalitza el problema greu i s'hauria d'intervenir perquè la discriminació no fos possible. La normativa en cap cas ho hauria de permetre. I ens sembla que el departament no pot quedar impassible davant d'aquestes dades. A més, caldria analitzar quin és el motiu pels quals aquests 10.654 docents no són proposats. El fet de que les direccions, que ja hem comentat, no han de justificar el motiu d'aquesta decisió, doncs, bueno, i que tampoc hi hagi la intervenció de la representació legal dels treballadors, deixa inevitablement els docents indefensos i amb la incertesa de no saber-ne les raons reals. I és que si fos el cas de que hi haguessin raons educatives de mala praxis o manca de professionalitat, hi hauria d'intervenir, òbviament, creiem, la inspecció educativa. Des de Comissions Obreres denunciem, doncs, la manca de transparència, la inseguretat laboral que ocasiona aquest sistema i alhora també el pes i responsabilitat que recau a les pròpies direccions que han d'exercir aquesta funció tan delicada, sense formació, ni acompanyament, ni sense existir un procediment clar. Per tant, les actuacions de la nostra federació que hem iniciat després d'intentar negociar amb el departament, us comento les tres accions que portem a terme. En primer lloc, hem interposat davant dels jutjats del contenciós administratiu de Barcelona un recurs contenciós administratiu contra la resolució EDU 1852-2021 d'11 de juny que permet la contractació de substituts i, així mateix, en virtut del que disposa l'article 26 de la llei jurisdiccional, es ve a impugnar de manera indirecta parts dels decrets d'autonomia, de direccions i de provisió de llocs de treball. En el dossier de premsa teniu anotats exactament els articles en qüestió. D'acord? En segon lloc, de manera paral·lela a aquest primer fet, després de la publicació el passat 22 de juliol de la resolució EDU 1496-2021 de 17 de maig, hem presentat nous recursos d'alçada de manera individual contra aquesta resolució per considerar-la no ajustada a dret, ja que ha deixat sense feina, sense plaça d'interinatge, a personal docent amb més temps de serveis prestats i, en canvi, persones amb números de més alts, amb menys antiguitat, sí que han tingut plaça anual. Per tant, això demostra que l'afirmació feta per el conseller González Cambray a la roda de premsa del dia 9 de setembre, afirmant que les propostes per cobrir places perfilades no vulneren cap tipus d'accés, no és certa perquè hi ha una veritable interferència i, per tant, l'afectació en la contractació laboral. I, finalment, afirmem que la Federació d'Educació de Comissions Obreres qüestiona la legalitat dels nomenaments dels docents interins i, per tant, Comissions ha fet un requeriment mitjançant registre al Consell de Govern de la Generalitat perquè derogui els decrets 102/2010 de 3 d'agost en el seu article 50.6 i el decret 39/2014 de 25 de març en el seu article 28, en què s'atorga una potestat de contractació al director per al nomenament docent interí. I requerim la derogació parcial d'aquests decrets que van en contra del redactat de la llei 2/2006 de
Orgànica d'Educació i contra la pròpia Llei d'Educació de Catalunya, així com de l'EBEP, que no doten a la direcció del centre de la competència en el nomenament de funcionaris interins de manera discrecional i arbitrària, sense que en la selecció d'aquests docents prevalguin els principis constitucionals d'igualtat, mèrit, capacitat, publicitat i transparència. I fins aquí l'exposició. Teniu les dades recollides en el dossier que podeu consultar. Ara no sé si hi ha alguna pregunta. Hola, com us deia pel xat, ara començarien el torn de preguntes. Ho farem de la manera habitual, és a dir, les feu arribar, sisplau, pel xat aquest del Zoom i jo les llegiria perquè les puguin contestar les companyes i els companys. És aquí, no? Sí. Hola, la Rosa Maria Bravo de la Vull ens deia que tenia una pregunta, si es les passa arriba pel xat. Sí, hola. Hola, pregunto per aquí, què tal? Et volia preguntar, right. Rodri. Sentiu? Sí. Hem arribat de l'ESP, de les places. Teniu detectat d'aquestes 14.000 que s'han quedat sense plaça pública, quanta gent ha optat per places privades i quanta gent ha anat a lloc? No tenim aquestes dades, però la majoria de les famílies que han contactat amb Comissions Obreres des de principis de l'estiu ja he comentat que han fet un pagament durant l'estiu per garantir plaça en algun lloc. No tenim les dades, però aquestes dades les podrem obtenir a final de curs, amb les dades de matrícula. Sí, també ens ha arribat que alguna família no ha pogut matricular perquè no té aquests diners. Que no té aquests diners i que en alguns centres concertats tampoc hi havia plaça. Responc la pregunta de l'Anna Ruiz. Juanjo? Sí, l'Anna Ruiz, deixeu-me que les llegeixi perquè així a efectes que quedi després enregistrat. Diu, un aclariment respecte a l'explicació de Rodri. Has dit que hi ha 90 alumnes per classe a l'Institut Obert? Sí, és així. És la ràtio que hi ha a Catalunya establerta quan es va publicar l'ordre d'ensenyaments a distància per tots els centres de qualsevol titularitat per a educació a distància. Sí, en altres comunitats autònomes tenen una altra normativa i he posat l'exemple del País Valencià, que són 45 alumnes a aula per grup. I la mateixa Ana Ruiz ens pregunta si ha apuntat bé que són 433 grups de formació professional que s'havien tancat. No, són 433 grups de formació professional que han incrementat la ràtio un 10% de la seva capacitat d'alumnat. Per tant, són al voltant de 14.000 alumnes que estan anant en aules sobresaturades i uns 1.200. El Víctor Saura, al Diari de l'Educació, diu, sobre FP, no us creieu l'afirmació del conseller segons la qual tothom que vulgui estudiar un grau mitjà el podrà fer? I sobre ràtios, el Consorci va donar unes dades explicant que havia reduït ràtios, sobretot a P3. Això no és una petita millora? Bé, responc la primera. Si ens la creiem, ens creiem que s'obrirà la matrícula il·limitada en els cicles de grau mitjà que imparteix l'IOC, que són 20 titulacions. De totes les que hi ha de la grau mitjà, és una oferta molt escassa. Ara que li expliqui a les famílies que els seus fills hauran de quedar a casa fins que han acabat l'ESO, menors d'edat, que hauran d'estudiar tot el dia a casa online amb grups de 90. Si no hi ha recursos adients i un acompanyament, estem abocant a milers de joves a l'abandonament escolar prematur. Respecte a la segona pregunta de les ràtios, no? que comentava el Víctor, no? Que si el Consorci va donar les dades explicant que havia reduït sobretot a pretest,
Bueno, qualsevol millora, per petita que sigui, és una millora. Nosaltres amb això ho tenim claríssim, però no és suficient. Vull dir, no pot ser només a Barcelona aquesta millora, perquè a Barcelona i no a Girona, a Tarragona o a altres llocs. Vull dir, la millora ha de ser arreu del sistema. I a P3, bueno, sí, i a P4, i a P5, i obrim grups on hi ha sobreràtios. Perquè recordem que els reforços Covid eren per quan hi havia sobreràtios, o sigui que hi ha sobreràtios. Si a grup A27 es podria reduir la ràtio, desdoblar, posar més docents perquè hi hagi més desdoblaments de grup. O sigui que totes les millores són positives, però no és suficient ni molt menys. Sabem que és la mesura, segurament, de les mesures més importants per millorar la qualitat i sobretot en entorns vulnerables. Molt bé, l'Elisenda Rubí d'Europa 3. No se't sent bé, Juanjo, ara. La modificació curricular a la FP, heu comentat que no hi ha cap... No? No se'n sent? Ho torno a intentar, si no busqueu un altre sistema. És una pregunta de l'Elisenda. La modificació curricular a la FP, heu comentat que no hi ha cap aspecte i com afecta la formació de l'alumnat. Bé, sobre la modificació curricular... M'heu sentit? Més o menys. La repetim nosaltres? Sí. Sí. Pregunta l'Elisenda Rovira sobre la modificació curricular a l'FP. Heu comentat que no hi ha cap llei que l'empari i de quins canvis concrets es tracta i com afecta la formació de l'alumnat. Són diverses preguntes en una. A veure, no hi ha cap normativa encara, cap llei que l'empari, i constatem que el departament estava treballant amb una ordre de 2 o 3 pàgines, amb uns annexos de 500 pàgines, que modificaven la totalitat dels decrets de totes les titulacions de cicles. Ho agafem amb pinces perquè encara no s'ha publicat i veurem si la legalitat permet modificar amb una ordre que és una norma de rang inferior els decrets de la totalitat de les titulacions. A dia d'avui encara no s'ha publicat i a més hi ha algunes afectacions com l'atribució docent que no les podria modificar. Quan dius de quins canvis concrets es tracta i com afecta la formació de l'alumnat, doncs bé, unifica tota la diversitat de currículums. O sigui, ara cada titulació es pot implementar a partir de diferents currículums. Segons vagin en convencional, estudi convencionalment, o faci formació dual. I dins de la formació dual també hi ha diferents currículums. Venia a unificar-ho tot. Ampliava la formació, l'estada de l'empresa obligatòria a costa de reduir les hores de formació en el centre educatiu. Nosaltres ja vam alertar que en una situació de crisi, de destrucció de llocs de treball i de tancament d'empreses, no era adient incrementar les pràctiques obligatòries. Restava contingut a les matèries específiques de cada titulació i restava la meitat del contingut de la unitat formativa d'introducció al mercat de treball on s'expliquen els drets laborals. I per Comissions Obreres, restar la formació del dret laboral és una línia vermella i aquest va ser un dels motius pels quals ens vam oposar. A dia d'avui tenim centres que apliquen aquesta modificació curricular, centres que no l'apliquen, i clar, no hi ha una normativa que l'empari, només orientacions penjades a la web d'ensenyament. Tampoc hi ha un acompanyament als centres per explicar com implementar-ho i conviure amb les diferents currículums. He hagut de sortir un moment. No sé si teníem més preguntes pel xat. Si hi ha alguna que no haguem pogut fer, fem-la arribar, sisplau.
Doncs si us sembla, esperem un parell de minuts per si hi ha alguna pregunta més i si no, donaríem per finalitzada la roda de premsa. Escolteu, doncs, si us sembla, donem aquí per finalitzada la roda de premsa. Us agraïm la vostra assistència i qualsevol cosa ja sabem que estem aquí per ampliar qualsevol informació o per continuar explicant-vos les propostes i les accions de comissions. Moltes gràcies. Gràcies, bon dia. Que vagi bé. Bon dia. Bon dia. Adéu. Adéu. Bon dia.